Vale. Hola Joan, primer de tot, moltes felicitats per l'empat d'avui, que ha estat un partit difícil. Volia que em comentessis com has vist el partit i com creus que ha jugat el teu equip. Bueno, primer de tot, bones. Sabíem que era un camp complicat, complicada, perquè és un dels meus amics a casa. I bueno, hem plantejat el partit crec que bé, prenent mesures per poder defensar bé el joc aeri del Quim Solano, inclús poder defensar les bones jugades, que eren molt importants. Però, tot i això, pues, tot i fer moments, han xupat tots. I això és el que em sap més greu. Però per la resta, bueno, crec que l'empat és positiu de la manera que s'ha produït, perquè ens havien girat el marcador. I, bueno, i ara jugar a casa amb el Lloret i a guanyar, i a sumar 3. Porteu una mala dinàmica fora de casa? No, jo no ho diria així. Porteu 4 empats, una derrota, i amb avui el 5è empat. Bueno, hem perdut un partit fora de casa. Com ho consideres? Ens falta una mica saber aguantar els resultats. Vale, ja et dic que avui s'ha produït doncs, per aquestes accions del Quim Solano, que hem pres mesures, però tot i això no hem pogut. I ens falta això, ens falta doncs, aguantar els resultats fora de casa. Però no crec que estiguem malament fora de casa. Hi ha, si diguéssim la classificació, no som un equip d'on fora de casa. Crec que no. Vale? Sí que és cert que n'hem guanyat un, però n'hem perdut un, n'hem empatat, sumem. Si féssim la mitja anglesa no hi havia problema. Guanyéssim 3 a casa i empatéssim, agaféssim 3 a casa i un punt fora, doncs seria ideal. Ja firmaria jo. I com has vist la teva expulsió? Mare? Has sigut expulsat avui, has estat expulsat. Sí, bueno, no té transcendència, vull dir, l'has vist just? No m'he ficat amb la banqueta contrària, no m'he ficat amb ningú, simplement li estava dient al meu delegat que entrés, que hi havia un jugador a terra, que s'havia fet mal, estaven dos jugadors, i clar, tenim un físio, no podia tenir l'altre, dic, és igual, que t'ensenyi la targeta lila, tal, i doncs jo anava allà, agafar l'aigua i entrar, simplement això, no, vull dir, no. I l'àrbit m'ha tret vermell, igual. Farem el mateix. No hauré d'anar amb el mòbil, tipus Mourinho. Com has vist el Montcada? L'has vist bé? Sí, és un equip que sap bé que juga, amb un ordre al camp, i llàstima de no haver aprofitat, quan el Montcada estava perdent, haver aprofitat, el Montcada acumulava molta gent a davant i podíem haver aprofitat alguna contra que les hem fet, però l'últim passe no hem triat mai la millor opció. Aquesta era l'estona que nosaltres havíem d'haver fet el segon gol. La primera part, cap a finals de la primera part, havíem d'haver aprofitat això, però la resta el Montcada un bon equip. Quines aspiracions creus que té l'Avià aquesta temporada? Home, l'Avià som un equip que acabem de pujar de categoria i, evidentment, l'objectiu és salvar la categoria. Si pots quedar a una zona tranquil·la cap amunt, ojalà pogués ser així, estaria bé, estaria molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres.